Punt tàctil. La pota de l'elefant. Aquestes dues últimes sales tenen un especial atractiu. Mirant les parets i els sostres veuràs formes que et faran volar la imaginació. De fet, quelcom semblant li va passar a un dels primers arqueòlegs, el qual, al veure la columna de pedra que tens en un dels extrems de la sala, va pensar inevitablement en la pota d'un elefant, o elefanta, nom amb el que es coneix aquest espai. Intenteu fer silenci absolut i abraceu la pota de l'elefant. Algunes persones sensibles a les energies tel·lúriques afirmen haver sentit quelcom al fer-ho. Prepara't per passar pel pas més estret del dia. Compta amb el cap! Trompa de l'elefant. Si l'anterior sala era coneguda amb el nom de la pota de l'elefant, aquí resulta que hi trobaràs la trompa. Evidentment, ja l'hauràs trobat. La roca que tens enfront teu recorda la trompa d'un elefant vist de front. Al seu costat, un pèl enclotat, veuràs un petit forat triangular per on continua la cova. El pas està tancat amb una xapa metàl·lica, mesura que es va prendre arrel de la inundació acontesa l'any 1982 i que té com a finalitat el limitar el cabdal d'aigua entrant, minvant així el risc d'inundació de la galeria nord-sud, espai arqueològic. Darrere teu tens l'estalactita més gran de la cova. M'agradaria que la miressis bé. Per les seves dimensions pots veure que té milers d'anys. És una meravella creada per la natura. Seria perfecta, de no ser per l'acció humana. Fixa't que algú l'ha malmès, emportant-se a casa petites parts d'ella. Quelcom que ha trigat tants anys en crear-se i en obrir i tancar ulls ha quedat mutilada. Només depèn de nosaltres que totes aquestes meravelles puguin continuar existint i meravellant amb moltes més generacions. Mira com goteja lentament. Ens indica que encara està viva i creixent. Confiem i desitgem que la visita t'hagi agradat i que marxis a casa amb el record i la sensació d'haver estat visitant un lloc únic. Moltes gràcies per la teva visita i compta amb el cap!